Comparec avui per comunicar la meva dimissió i la de la resta de la Junta Directiva. Aquesta és una decisió meditada, serena, consultada i acordada per tots els companys. Però des de l'endemà d'aquella dolorosíssima derrota calia prendre decisions inajornables, fonamentals per garantir el futur esportiu i la sostenibilitat immediata del club. I a sobre calia fer-ho enmig d'una crisi mundial sense precedents com a conseqüència de la pandèmia que vivim. Qui hagués contractat un nou tècnic? Qui havia de decidir i negociar durant el mercat futbolístic? Qui havia de defensar la continuïtat de Leo Messi? Qui havia d'executar mesures de reducció de la despesa? Qui havia d'afrontar la proposta d'adequació dels salaris a tots els esportistes professionals? La Junta Directiva ahir Varam aprovar l'acceptació dels requeriments per a participar a una futura Superliga europea de clubs de futbol. Un projecte impulsat pels grans clubs de futbol d'Europa.